Una mica des del seu punt de vista, quins són els factors que condicionen aquest desenvolupament sostenible de la Mediterrània? És on voldríem centrar el debat d'entrada i tenint en compte que des de la seva pròpia perspectiva segur que tenen factors molt diferents a destacar, perquè quan parlem de sostenibilitat no parlem només de medi ambient o d'accés als recursos naturals, també estem parlant de qüestions socials, de qüestions econòmiques, de qüestions polítiques i culturals. Si poguessin començar amb una anàlisi cadascun d'ells identificant aquests problemes i apuntant potser ja quina aportació podria fer la Unió per la Mediterrània. En un sentit molt ampli s'està agafant Unió per la Mediterrània com a sinònim del que ha estat el procés de Barcelona. Però això inclou avui dia una cosa que està fora del que es regeix des de la UPM, que és tota la política de veïnatge europea, que absorbeix avui el 85-90% dels recursos. I això està funcionant. Encara que no es vegi des d'aquí, està funcionant a la col·laboració amb els plans d'acció que es duen a terme en cada país. Ara ens queda per desenvolupar els programes regionals euromediterranis a través de la UPM, i això serà complicat i serà difícil. Però recordo que això és, avui per avui, un 10% com a màxim dels esforços europeus. El que passa és que això està impregnant el conjunt, perquè la UPM és, per una banda, aquest 10%, els programes regionals Euromed, i, per altra banda, la cúpula institucional del conjunt, encara que la política de veïnatge la continuï i la continuarà portant la Comissió Europea. Per tant, hi ha un treball a fer important de dedicar-hi més recursos per desenvolupar aquesta part que és pròpia de la UPM i dedicar-hi més recursos i una millor estructuració que la que tenim ara. La UPM, quasi per casualitat, ha anat a parar molt a temes ambientals o a temes que tenen molt a veure amb la sostenibilitat. I per tant, aquí hi ha una oportunitat d'avançar. Perquè si els transports són un tema important i les apostes són el tren i els vaixells, estem fent bona feina. Perquè si amb el solar aconseguim que els algerians, els marroquins, els tunisians ja no consideren les renovables com a una excentricitat de l'Europa del Nord, sinó com una oportunitat per ells de creixement, no només de vendre energia, sinó de desenvolupar-se tecnològicament, ja han fet bona feina. Si aconseguíssim que la descontaminació, que era el primer projecte pan-mediterrani, a la Conferència de Barcelona del 75, es converteix en projecte de la Unió per la Mediterrània, pot contribuir a que els àrabs, a que els albanesos, a que els turcs es facin seva la Unió per la Mediterrània, perquè ja era una cosa en la qual ells sempre se l'havien sentida seva. Per tant, jo diria que hi ha unes dificultats pròpies de la Mediterrània a la sostenibilitat i que certament la Unió per la Mediterrània, que en general jo penso no ha sigut un gaire bon negoci comparat amb el que teníem abans, en aquest àmbit concret hi ha oportunitats que no les hem de deixar passar. ¿Cuál es el problema principal que tenemos ahora para abordar los problemas que tenemos que resolver en el Mediterráneo? Hay un grave, yo los intentaría en el grave déficit de gobernanza que hay. Hay muchas instituciones trabajando, hay muchos centros, hay muchos países, hay muchos convenios regionales trabajando, pero de manera separada, convergen muy pocas veces. ¿Cuáles son, desde nuestro punto de vista, los grandes retos ambientales que tenemos que tener y que la Unión para el Mediterráneo, dentro de esa gobernanza, tendría que tener muy en cuenta, aparte del agua y de la energía, como ya ahora mismo contiene? Rápidamente, la pérdida de biodiversidad, garantizar el mantenimiento sostenible, el uso sostenible de los recursos marinos, en especial aquellos que son explotados a través de las pesquerías, garantizar la protección de las fuentes de agua potable, y especialmente la demanda, tanto en volumen como en cantidad, como en calidad. Y esa calidad está relacionada con la segunda, con el siguiente reto que tenemos, que es intentar mitigar los problemas de contaminación que se producen en el mar Mediterráneo. Y finalmente, garantizar la conservación y el mantenimiento de las zonas costeras. Ello, junto a otros tres aspectos, uno muy importante que va a determinar todo esto, que es que el Mediterráneo, que la región mediterránea encuentre su mix energético para poder, de una manera sostenible, desarrollar todas las actuaciones que va a hacer. Mantener, por supuesto, los recursos genéticos y mantener la idiosincrasia del territorio y el paisaje mediterráneo. Pero yo creo que hay tres elementos que debe incorporar la Unión para el Mediterráneo y que nosotros, como colaboradores también, que seremos de esa unión, como lo somos con FAO y lo somos con el Convenio de Barcelona, hay tres cosas que yo creo que son muy importantes. Primero, tiene que haber una voz única válida
válida, basada en el conocimiento, basada en la certeza de los datos, que permita tomar decisiones, que permita ayudar a tomar decisiones claras para enfrentarnos a los retos medioambientales y de sostenibilidad en general que tenemos en el Mediterráneo. Segundo, un importante y un seguro asesor y consejeros de los gobiernos a la hora de resolver los principales retos medioambientales y de sostenibilidad de la región. Y tercero, que contribuya a ser un elemento o una institución que fomente la innovación no solamente tecnológica para superar esos problemas medioambientales y de sostenibilidad que tenemos, sino también innovación en los procedimientos de negociación, innovación en los procedimientos de gestión, innovación en los procedimientos de elaboración de acuerdos y leyes teniendo en cuenta esa base mediterrània i los retos a los que nos enfrentamos. Com podem conjuminar aquestes propostes concretes, aquesta estratègia que més o menys tenim clara que voldríem pel Mediterrani i per millorar aquesta cohesió regional amb els conflictes, per tornar al títol d'aquesta taula rodona, en aquests conflictes enquistats que de fet estan segrestant periòdicament aquesta cooperació euromediterrània? El projecte UPM, una de les característiques importants que té és que és aparentment més coparticipat, perquè hi ha una cogovernança nord-sud, però això fa que quedi més subjecte a que qualsevol dels partíceps pot bloquejar-ho tot. Quina és la contribució que es pot fer? Home, certament, alguns dels projectes, el que estan pensat és la vella també manera de pensar, que és augmentant la interdependència i fent-nos més conscients d'aquesta interdependència, contribuirem a crear alguns interessos a favor de superar el conflicte. Si es genera, per exemple, energia elèctrica a partir del solar a Algèria, que el més raonable és que passi a través de Marroc per arribar a Europa, això crearà dins d'Algèria un grup de gent interessada en tenir millors relacions amb el Marroc. Això amb el gasoducte tampoc va funcionar tantíssim, però segueix sent-hi aquesta idea. La segona idea que jo crec que és important és avançar-se a nous conflictes o a escalades dels conflictes a partir de temes ambientals. Per exemple, un conflicte que està allà, diguem-ne, al forn gestant-se entra, en algun moment o altre, entre Síria i Turquia, i fins i tot Síria i Iraq, comença a haver-hi molt bona sintonia, però mentre no es resolgui el tema de l'aigua del Tigris i de l'Eufrates, sobretot del Tigris, hi ha un conflicte esperant. Per tant, anticipar-lo, això sí que es pot fer. Anticipar els conflictes que hi haurà per escassedat d'aigua, que hi haurà per accés a energia, etc. Això sí que es pot fer i això sí que és una manera, no de resoldre els conflictes que tenim ara, però si més no, o de no entrar en una nova fase dels conflictes o de no entrar en nous conflictes. I una tercera, que nosaltres de Sidopi treballem des de fa molt de temps i ho diem sempre, és, i quan parlem de seguretat, en temes mediterranis com en tot arreu, comencem a parlar de seguretat humana i comencem a desmuntar el discurs de seguretat nacional. Perquè resulta que en uns països on hi ha una captura total de l'Estat per part del règim, no és el mateix un règim que un estat, però el règim ha capturat l'Estat, seguretat nacional vol dir la seguretat del règim. Si aconseguim començar a parlar de seguretat de les persones, doncs haurem desmuntat una mica aquesta trampa d'estar parlant de la seguretat de l'Estat i la seguretat del règim. I com fer-ho? Doncs un dels temes importants i una de les fonts d'enorme inseguretat en aquests moments es la situació medioambiental. Creo que desde todas las instancias se debe ir apoyando este proceso con todos los obstáculos y los intereses que hay detrás, dotación en cuanto a estructura y competencia, e incorporación a esas competencias y a esa visión que debe tener la Unión para el Mediterráneo, los conflictos que pueden generar en el futuro el no tener en cuenta, el no planificar, primero el no conocer bien los problemas medioambientales que tenemos y el no tener o carecer de instrumentos para precisamente planificar la utilización de esos recursos y evitar problemas en el futuro. Ejemplos muy claros tenemos en cuestión de aguas, en cuestión de pesquerías.